El coronavirus es contrau principalment per les gotes respiratòries i pel contacte directe amb les secrecions. Els símptomes n'hi ha de diferents. Hi ha el febre, principalment, estornuts i tos, falta d'aire i un malestar general. El que ens han recomanat que diguem a les persones que venen a la farmàcia i ens pregunten és que en comptes d'anar directament al centre de salut o urgències o al 112 perquè s'està col·lapsant el 112, és trucar al 061, que Salut Respon. I allà doncs, li expliquem el que ens està passant i ells ens diuen el que hem de fer. El tema principal d'aquests dies és el coronavirus, el que passa que la seva preocupació no és ben bé el contagi o és la prevenció, és donar mascaretes o si tens gels hidroalcohòlics i clar, doncs els estocatges al final s'han esgotat. De fet, d'estoc teníem poqueta cosa, perquè no era una cosa que es venia diàriament, però clar, amb tanta demanda doncs, la producció no arriba a tantes persones. De moment, mascaretes no estan servint. Gels hidroalcohòlics serveixen molt de tant en tard. I sí, clar, és diari, això és diari. Les recomanacions bàsiques, o sigui, l'important és rentar-se bé les mans, però rentar-se les mans una estona, més de 30 segons, de 30 segons a un minut, i és palmell, palmell amb dors, palmell amb l'altre dors, entremig dels dits, les ungles i insistir en els polzes i després es van dir bé, és aigua i sabó. Si tenim gel hidroalcohòlic, doncs gel hidroalcohòlic. Lo típic, no? Quan estornudem o tossim, posar la part anterior del colze. Mantenir una distància entre un metro i dos metres amb les persones i evitar les aglomeracions. Ya te lo busco.